Desenes de famílies s'han embarcat avui per conèixer amb els més petits de la casa l'art, la natura i els secrets que envolten l'Illa del Rei. I una vegada a l'illot i fetes les presentacions, comença l'aventura. Primer pel jardí i entre escultures, un recorregut per l'exterior que abans d'entrar al món de Rashid Johnson ha aturat a l'aranya de Louis Bourgeois. Després, el circuit ha continuat entre les pintures de l'exposició Sodade, que no ha deixat de captivar cap dels participants. L'objectiu, acostar l'art a tots els ulls, per petits que siguin. El que volem és que els fiets puguin entendre, puguin observar i puguin veure també un poc, conèixer aquest tipus d'art que no sempre se'ls hi apropa. A més, per acabar, tenen l'oportunitat d'emprar les seves mans per aplicar alguna cosa del que han après. Estem fent com els quadros d'un senyor, no me'n record com es diu. En Rashid Johnson. En Rashid Johnson, sí. Que primer posava pintura damunt, que és el que estem fent, després rascava i sortia la pintura de davall. I al final del taller n'han gaudit pares, fills i àvies. Els he convidat a tots, en els meus fills i en els meus nets, perquè trobava que era una experiència molt xula. Com activitat en família que han vingut amb els cosinets, i això és molt, molt de gust. És algo diferent, és algo artístic, és algo d'estiu. Molt agradable, diferent, no? Sortir un poc de lo que és el centre d'amor i veure part pues, també del patrimoni de la ciutat, que és l'Illa del Rei. És una de les tantes activitats que inclou el programa de House Around with Menorca, que abans de tancar, a mitjan novembre, encara promet dies de molta cultura, música, dansa i art. I ho fem d'una manera que pugui interessar a quanta més gent possible i arribar a quantes més edats possibles. Per tant, sí, intentem que sigui unes jornades, bueno, uns dies com a molt dinàmics i plens d'activitats. La galeria ha rebut ja aquesta temporada 36.000 visitants.